no me acabo d'atrevir. Quin? El del Tom, els faig, però faig molt de planasso, tio. Ah, jo ara ho he fet de planasso. Eh? Ui, ara ho he fet de planasso. Ja, home, és que t'he levantat rebotant. Sí, perquè jo dic que ara ho faré de frenar. Ara passarà, tio. Això aguanta. I això, pobre dir que no aguanti. Sí. Ah. Fa popa. Aquest d'aquí davant ho hi tiras? Sí. Tiro tots, però menys el de la sèquia i aquestos d'aquí davant. És a dir, són molt forts. En aquell faig curt, tio, faig cresta, faig pa! No sé per què. Voy. Oh. Aquella sí que la saga, tio, m'ha marxat a davant. A la sí que la saga, m'ha marxat a davant.